Avui arrenca la tercera edició del Festival Fresc de Gardadeu, una proposta musical de petit format. Aquest vespre serà el torn de la cançó d'autor de la mà de Mirna Vilassís. VI. Amb l'escenari principal ubicat al pati de la Casa Corbella, aquest petit festival d'estiu es presenta amb novetats, aquesta tercera edició del Festival Fresc, com a gran novetat, tenim que el festival obre les seves portes i s'instal·la també en el centre del poble. Ja, era una, ja és una finalitat que des del primer dia eh, tenia el festival, per tant podem gaudir eh, del concert del Ramon Faura a les 9 del vespre a l'escenari del Pla de la Calma. Després de l'actuació de l'Epetit Ramon demà al Pla de la Calma, el fresc tornarà a la Casa Corbella amb la improvisació de Ferran Savall per tancar la nit de divendres. La proposta més flamenca vindrà amb De la Carmela la nit de dissabte i tancarà el festival diumenge Anna Roig i l'Ombra de Tonxien. El festival fresc és, per tant, tot un seguit de perles sonores que ambientaran Cardedeu durant tot aquest cap de setmana.